Hola, sóc en Roger Valls i us llegiré el Salm 6. Per al director, amb neguinot sobre xeminit. Salm de David. Javé, no em reprenguis en la teva ira i no em castiguis en el teu furor. Tingues misericòrdia de mi, Javé, perquè jo sóc feble. Guareix-me, Javé, perquè els meus ossos s'esglaien i la meva ànima està molt esglaiada. I tu, Javé, fins quan trigaràs? Torna, Javé, allibera la meva ànima. Salva'm per la teva misericòrdia, perquè no hi ha record de tu en la mort. En el sepulcre, qui et donarà gràcies? Estic esgotat de gemegar. Tota la nit inundo el meu llit. Amb el meu plor deixo xop el meu jaç. La vista se'm desfà de disgust. S'envelleix a causa de tots els meus adversaris. Aparteu-vos de mi tots els qui feu iniquitat, perquè Javé escolta la veu del meu plor. Javé ha escoltat la meva súplica. Javé rep la meva pregària. Que tots els meus enemics siguin avergonyits i restin molt esglaiats. Que tornin enrere, que siguin avergonyits de sobte.